Endavant, seguin, sisplau. 10, 8... Molt bé, doncs vostès diran, quin és el problema? És que últimament la Marta no parla clar. I quin és el problema? És del PDeCAT, sempre ha costat entendre'ls. Doncs sí que és veritat, sí que no se l'entén. Què li passa? Diu que li fa molt mal la boca. Molt. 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 Ja m'ha quedat clar. I fa molt que li passa, això? Va començar quan vam confeccionar la llista de JxCat. Però aquesta setmana ha anat a més. Crec que ja sé què li passa. Vingui amb mi, sisplau. Marta, aquí amunt. A veure, repeteixi amb mi. Serà candidat qui digui Puigdemont. No, no. Ni Puigdemont. El que m'imaginava. Té Puigdemoniosis. Puigdemont. Però això existeix, doctor? No, però sona bé, oi? El que passa és que cada cop que Puigdemont diu alguna cosa, ella s'ha de mossegar la llengua per no portar-li la contrària. I clar... Li ha quedat la llengua com un pebrot escalivat. Veu? Mira, mira. I és greu, doctor? Home, no massa, perquè siguem sincers, actualment ningú no li fa massa cas. Mira, això sí que ho he entès, veu? I això com es cura? Molt fàcil, desautoritzant Puigdemont. Sí, home! Que és bo! Doncs l'única solució és aquesta. I que no s'ho tregui fins que Puigdemont designi candidat o hi hagi eleccions. Que vagi molt bé. Apa, adéu. Adéu, Marta. Va, i res de veure hola, rahola. Següent. Doctor, tinc la sensació que últimament ningú no em fa ni cas. Següent.